el que viene ahora, Zafiro. ¡Ay, agafa el van, un nena! ¡Ay, quina calor, quina calor, quina calor! Recibimos con un fuerte aplauso a Mr. Guy Cataluña 2023, Oriol Maurici, bona tarda. ¡Bravo, bravo! ¿Qué tal? Moltes gràcies. Ara caloradas, estamos sedientas. Sedientas de amor libre, por eso, ¿eh? De amor, pero de amor libre. De amor libre, siempre, siempre. Sempre. Oriol, carinyo, com estàs? Mr. Gay Tarragona Catalunya 2003, explica'ns la teva... 2023. 2023, no? Sí. 2003. 2003 no, carinyo, 2023. 2000... Com va ser l'experiència de ser el gay de Catalunya? Doncs va ser com molt sorprenent, no? Perquè jo soc de Lleida, d'un poblet rural, i aquí us explico una miqueta la trajectòria, ¿vale? Aquí a Lleida no hi ha ambient. Llavors, juntament amb una companya, amb la Barbie Calva, una noia trans, superreferent d'aquí de Lleida, vam decidir crear una festa que és la Mari Morena Party. I vam dir, ostres, creem aquesta festa, hem vist que la gent, no només ve la gent del col·lectiu, sinó que ve gent diversa que a Lleida no havia passat mai, doncs va sortir el tema del certamen, m'ho van proposar i vaig dir, per què no, no? Per què no donar visibilitat i deixar ja una mica de banda a tots els gais, de banda no, eh? Però de dir, ostres, només es presenten gais que venen directament de Barcelona, d'una ciutat gran i que pugui representar Catalunya i el nostre col·lectiu, una persona de poble, d'un poble petit, que ha decidit quedar-se al seu poble per lluitar, ostres, doncs per què no? I no va anar gens malament, feia molts anys que no pujava al pòdium un català i ho vam aconseguir, més en els temps que estem. Clar que sí, carinyo. Aleshores, tu com a lleidatà que ets, tu creus que és molt difícil ser gay o qualsevol altra realitat dissident en un poble petit? Ostres, jo crec que no és fàcil. Has d'empoderar molt, has de viure també la teva pròpia realitat, a vegades has de com intentar camuflar i adaptar, i a la que destaques una miqueteta i veus que no encaixes, que és el que acostuma a fer la gent o molts dels meus amics que anaven a l'escola de petit amb mi, què van decidir fer? Doncs, ostres, me'n vaig a les grans ciutats. I si no, doncs hi has de posar un par de pebrots i tirar endavant, no? I veure, perquè si ens apartem sempre, mai donarem visibilitat a aquest col·lectiu, no? I jo és el que dic, maricón se nace, però no se hace. Llavors, i som a tot arreu, agradi o no, i som a tot arreu. I ens hem de donar a conèixer, ens hem de ser visibles i és superbonica la diversitat. Que avorrit seria que tothom n'és igual i que pengéssim una bandera verda als ajuntaments. No la volem. No volem el verd, volem els coloraines. Los colorines, que a nosotros nos gusta más un color. ¿Para qué elegir un color pudiendo tenerlos todos? Claro, ¿no? Claro. Eso es lo que a mí me gusta. Como la vida misma. Tu sabes, Oriol, que el dia 15 de juny a Tarragona celebrem el Pride nuevamente. Sí, sí, a Tarragona el 15 de juny no hi pot ser ningú de Catalunya, dels pobles del voltant, que l'important és això, celebrar la diversitat i no deixar de banda que el col·lectiu i la força ho som tots, no? I ens hem d'unir. I com fer-ho? Jo sempre ho dic quan fem la festa de la Mari Morena. Està molt bé sortir amb bandera, reivindicar, cridar, manifestar-nos, però també és molt bonic, crec que és la forma més diversa i que els fa encara més ràbia a les persones que no ho poden tolerar, és que ens vegin feliços. I com fer-ho? Sí, sí. Amb un Pride, i amb un Pride com serà el de Tarragona. Espero que vengas. O més si vindré, i tant que sí. I més si m'inviteu vosaltres. Te vamos a hacer una corona i un cetro. Home, i lo que tu quieras, cariño. Claro, y lo que tú quieras. I us portaré la banda perquè us pugueu passejar. Hombre. Home. Ara sí que m'ha conquistat. Quieres buscar una banda y una coronita, una cosa que brille y ya, qué tontas nos ponemos. Qué urracas somos cuando tenemos. Oriol, muchísimas gracias. Te esperem, el 15. Pasarem llista y te esperem a tu y a toda Lleida, Y a Girona, a Barcelona, a toda. Porque os habéis dado cuenta que las provincias de Tarragona hacen LGTB. ¡Ay!
És veritat! A mi m'encanta. Ai, doncs les mariquites catalanes, totes al carrer, totes al carrer. Totes cap allí, clar que sí. Oriol, un plaer, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per invitar-me. Un petó gegant. Adéu. Un altre per tu, adéu, Oriol, gràcies. Adéu. Pride Tarragona Podcast. L'orgull és nostre.